És molt significativa aquesta moció. És molt significativa per dues coses. Aquí hem de diferenciar dues coses. En primer lloc, aquest equip de govern, per primera vegada en aquest ple parlem del concepte d'habitatge i constatem que no hi ha cap pla. Aquest equip no té cap pla d'habitatge. I en segon lloc, aquí davant nosaltres tenim un text que en absolut no té absolutament res a veure amb com ha defensat l'alcalde aquesta moció. Com l'ha defensat vostè, senyor alcalde, hi estem totalment d'acord. Estem totalment d'acord amb que l'usurpació incívica no és viable a la nostra ciutat. O sigui, no volem cap tipus d'ocupa que estigui tinguent una situació incívica vers els veïns i veïnes. Ho repetiré, per si no ho entenen vostès o si no ho entén algú altre. Perquè llavors el titular serà que la CUP, no sé què. A mi m'és igual això. Jo dic el que haig de dir. I el que haig de dir, i el que penso, el que crec fermament, és que el problema greu que té aquesta ciutat és l'accés a l'habitatge. Ho era, ho és, i pel que veiem ho serà. Bàsicament perquè nosaltres, a part d'estar radicalment en contra d'aquests comportaments incívics, al llarg de la seva moció vostès aquí barregen en tot moment el concepte d'usurpació incívica amb el concepte de necessitat, i no és el mateix. No és el mateix la necessitat accedir al dret a l'habitatge amb l'usurpació incívica. La totalitat de les persones que ocupen, no Olot, sinó arreu del nostre país, la totalitat de les persones que ocupen habitatges no són persones incíviques. Les persones que siguin incíviques necessitem de forma urgent que marxin per la pau dels nostres veïns i veïnes, per el dret a l'accés a l'habitatge de la resta de persones, per el dret a la pau i a la tranquil·litat cadascú a casa seva. Però és sumament demagògic que vostès a les reunions, o aquí, ara com el senyor alcalde, digui que tenen molt clar la diferència entre una història i l'altra, però l'altra doncs és el que expliquen en aquesta moció, que és una barreja entre populista, demagògica i que es posa. I el pitjor de tot, que reiteradament hi han fets inexistents per resoldre això. I quan dic això, parlo de l'habitatge, no parlo de l'ocupació incívica. L'ocupació incívica té una resolució ràpida, fora. Els volem fora, però no aporten res de vida ni de qualitat als nostres barris i als nostres pobles i als nostres carrers i als nostres dies a dies. Però el que sí que volem són fets els habitatges, els més de 1.000 habitatges buits que hi ha aquí a Olot, i són per una cosa concreta, que es diu especulació i bombolla immobiliària. I la majoria d'aquests hi són per una altra cosa concreta, per un sistema que ha fet que moltes de nosaltres no poguéssim pagar els lloguers, que moltes de nosaltres no poguéssim pagar les hipoteques, ja han robat les nostres cases, uns bancs dolents. Els bancs dolents, no? La Sareb i tota aquesta trupa. Per què són tan valents? Per què són tan valents amb les persones que són tan febles i són tan dèbils amb aquests fons voltors i aquests especuladors que tenen cadàvers i cadàvers de cases buides a la nostra ciutat? Però no parlem d'habitatge. Vostès no parlen d'habitatge, d'ocupació. Quan parlem d'ocupació, parlem d'ocupació. Però per damunt de tot parlarem d'habitatge. Perquè també hi ha una cosa que es diuen drets. Nosaltres, i és de senzill, quan diem que no hi ha un projecte, són res de res. En dos anys, hem estat dos anys demanant de forma repetida que s'arreglessin els tres pisos del carrer Lliberà de Ferrerons. Finalment, això s'ha fet, segurament la Glòria, que recull les actes, podria enumerar, o potser no, per l'infinitat de vegades que hem demanat que això s'arreglés. El més vergonyós d'això és això, aquest intent de pamflet. Un títol, al mig hi ha un text mal redactat, sense substància, on es barregen conceptes, naps i cols, de forma repetida, reiterada, interessada i amb mala fe. Presenten això conjuntament amb Girona, però que també coincideix exactament amb el mateix ideari que tenen el PP, Vox i Ciutadans del govern de Madrid. Potser són coses del fet de no ser de dretes ni d'esquerres, d'aquesta transversalitat. En el primer paràgraf parlen fins a tres vegades del concepte il·legal, il·legal, il·legal. I alhora ho barregen amb tràfic de drogues. Al mateix moment i al mateix nivell que la necessitat
i l'obtenció de subministraments essencials com són l'aigua i la llum. Tinc que és un delicte. No, senyors. El dret a l'aigua i el dret a la llum no és un delicte. Són un dret. Un dret de la llei 4/2015, que està claríssim. Com pot ser que en temes socials vostès apel·lin tant a les lleis, però en temes nacionals parlen de superar-les? I a l'hora de la veritat, ni una cosa ni l'altra. Ni més justícia social ni més independència. La manca d'habitatge, el dret a sostre, a l'aigua, al llum, van per darrere del dret de bancs, de grans tenidors a especular i a tenir tancats més de 1.000 pisos a aquesta ciutat. Primer són les persones, primer és la vida, o primer és el capital i els interessos privats? Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Aquest pamflet té uns titulars que tampoc aporten cap solució. El títol va en conjunt, o sigui, va bastant en sintonia i en consonància amb el redactat, però no amb el discurs que fan de portes endins. El discurs de portes endins és el mateix que ha fet vostè, senyor alcalde. Estem molt d'acord amb el discurs que ha fet al principi, però amb aquesta moció no. Hi ha un argumentari en aquesta moció realment preocupant, on barregen coses que no té cap sentit. Una cosa és l'usurpació incívica i l'altra cosa és les necessitats de les persones. Tinguem-ho clar. En aquest cas també, i tot s'ha de dir, també ens alegrem que el govern estàtic per fi declari la guerra a algú, alguna cosa. Ara bé, ho fan a totes les ocupacions, quan la majoria són per necessitat, i no a les quatre ocupacions incíviques. A les quatre ocupacions incíviques vagin a totes, i serem al seu costat, i si cal, a davant. Cap problema. Però amb la resta no podem estar-hi d'acord. Perquè hem de ser forts i directes i determinats amb les màfies que extorsionen, màfies que agafen, rebenten pisos i estan cobrant diners per rebentar pisos. Això és un problema. El comportament incívic és un problema. Els bancs dolents, que s'han quedat amb els pisos de les nostres hipoteques, això és un problema. La Sareb, això és un problema. I això, ho repeteixo, no siguem forts amb els dèbils, però sobretot, no siguem febles amb els poderosos. Nosaltres volem això, aquesta segona part. Siguin valents, siguin determinats i ens hi trobaran. Perquè nosaltres ens oferim en consensos, ens hem ofert en consensos, en grans, en poder parlar, i si volen parlar d'habitatge, parlem-ne. I aquí és on comença el tema. Vostès han parlat amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa? Han parlat amb els tècnics d'allà? Som conscients que la majoria de problemes socials, el principal problema social, és l'accés i la precarietat en habitatge, que 8 de cada 10 consultes que hi ha al Consorci d'Acció Social és pel tema d'habitatge, el primer punt de partida. Quina solució hi han posat? Perdent amb el Consorci d'Acció Social, que s'estan arrencant els cabells amb una moció així. Quan els hi han passat, han al·lucinat. Les seves treballadores s'estan posant les mans al cap. No es pot fer això així. Hi havia una cosa, aquest ajuntament tenia una cosa que es deia taula d'habitatge. Potser a algú li sona. Mai els hi va interessar, no se la van creure. Pensen convocar-la immediatament, de forma immediata, ja amb tots els agents interessats i necessaris? Però no serà per falta de motius, No serà per falta de motius. Paral·lelament, nosaltres també hem decidit que havíem de parlar amb el sindicat de llogaters i llogateres, amb la xarxa d'acollida i amb membres de la PA. I també s'han mostrat, entre decebuts i sorpresos, que la primera proposta d'aquest govern sigui fer aquest soroll per no res. Els ha resultat profundament indignant, Perquè aquí hi ha dues coses, i ho repeteixo, Ocupacions incíviques, parlem d'això, d'acord? Però perquè no parlem d'habitatge, que és l'altra cosa, també. Perquè ens han barrejat les dues coses aquí. És una regla? O quin és l'interès? Que hi hagi un titular de premsa? On va això? I dèiem-lo del consens, perquè nosaltres, quan vosaltres ja heu volgut, hi hem sigut sempre. Hi hem sigut sempre. I si no, rebateu, En quin moment, en una reunió o en alguna taula informativa, nosaltres no hi hem sigut. Hi hem sigut sempre, absolutament sempre.
Per tant, nosaltres el que demanem és que es retiri aquesta moció, que es consensuï, que es parli d'una moció, o si cal de dues, parlem-ne una, de comportaments incívics, i anirem tots i totes a una. I parlem una altra, de les necessitats d'habitatge, perquè barrejar les dues coses, això és demagògia pura. Això és demagògia pura. Plantegem una proposta integral entre tots i totes i tornem-hi. I finalment, i ja acabo, el tema de les lleis, només lleis no arreglaran el tema. Les lleis, només lleis no arreglen el tema. No ho han arreglat fins ara, tampoc ho arreglaran. I quan parlem de lleis, les lleis han d'anar acompanyades de drets. Hi ha drets bàsics fonamentals. El sostre, l'aigua, la llum, que prevalen per damunt del dret a una propietat buida de forma perpètua. Tenir habitatges buits de forma perpètua incompleix flagrantment la pròpia llei. No es poden tenir habitatges buits de forma perpètua. No es pot. És il·legal. I aquí som parlant de lleis. Parlem d'una llei d'habitatge. Senyors i senyors de JxCat, us saben que hi ha una llei a la Generalitat que pretén regular l'accés i el dret de lloguer? Aquesta llei l'ha redactat el Sindicat de Llogaters. Hi ha més de 4.000 entitats a darrere. Hi ha la totalitat del tercer sector. I vostès l'han boicotejat i estan posant pals a la roda per votar-hi en contra. Les lleis també serveixen per ajudar en aquest sentit. Perquè no pretén per aquí. I com sempre, demanaran solucions. Quines solucions tenim? Per resoldre el tema d'habitatge hi ha unes quantes solucions. La primera, deixar de tenir pisos buits. Primer, deixem de tenir pisos buits, utilitzem el dret a tanteig, apretem a la Sareb, pacteu, utilitzeu conceptes com és la cessió d'ús, gestioneu, deixeu de gesticular, gestioneu d'una vegada el problema més important que té la ciutat d'Olot, l'accés a l'habitatge, no hi ha lloguers, hi ha 1.000 pisos tancats. És que potser el que cal és que d'una vegada l'administració sigui forta i sigui valenta i entengui que les cases són per a hi visqui la gent. Els incívics, fora, evidentment, però és que la resta arribarà un moment quan ens posem ferms o cada cop hi haurà més ocupacions. Incíviques o no, Incíviques o no. Per tant, i siguem conscients que el que necessitem són més polítiques socials, més possibilitats d'accés a l'habitatge i, si no, tindrem més cases gestionades, ocupades de forma cívica o no. No deixant de gestionar, sigui bé o sigui malament, el resultat és aquest. Per tant, gestionin, no gesticulin, governin, i ens hi trobaran. Perquè, o sigui, la resposta que m'ha donat, senyor alcalde, li dic, la seva primera intervenció i aquesta segona ens ha agradat molt. Però nosaltres el que ens hem queixat ha sigut en relació al redactat. Perquè el redactat no té res a veure amb el que ha dit. Quina part del redactat? Que no escriviu això, perquè no ha coincidit. Quina part del redactat no li agrada, senyor Riera? Ho aclareixi, sisplau. Quin és dels acords? Quina és la part que no li agrada? Doncs la part que no ens agrada és quan vostès són capaços de barrejar una cosa amb l'altra. On ho fem, sisplau? O sigui, quan vostès, com bé acaba de dir, com molt bé acaba de dir, i també ha dit el senyor Quintana, o fins i tot ha coincidit el PSC, perquè crec que aquí coincidim tots, hi ha dues problemàtiques. Una és la seguretat ciutadana i l'altra és el dret de l'habitatge. Agafar i barrejar aquestes dues coses per nosaltres és un error. Per nosaltres avui aquí hauríem d'aplicar una moció consensuada amb un text canviat, que hi estaríem tots i totes d'acord, que parlaria de que estem totalment en contra dels comportaments incívics d'aquestes persones que estan aquí, que estem totalment en contra d'aquestes màfies que estan revenent. El que vostè ha explicat ara, que aquesta màfia que ha vingut aquí, ha rebentat aquests pisos i ha fet això, això és el que nosaltres fa temps que ens estem queixant. Estem dient que això és totalment incorrecte. I l'altra cosa és les necessitats que hi ha, perquè jo també els convido, i els he convidat, i ho torno a fer, els convido a que convoquin la taula d'habitatge de nou. Perquè de solucions d'habitatge aquí no n'han sortit cap. I poder serà allà on sortirà les solucions d'habitatge. Però les solucions no les tenen només vostès, seran consensuades i en molt més sectors. Per tant, per això jo li demanava que retirin aquest text i anem a fer dos textos. Un que parli d'habitatge, l'altre que parli de la qüestió concreta d'aquest comportament incívic,
perquè jo vull assegurar a tota la ciutat d'Olot que estem radicalment en contra d'aquest comportament incívic, però també estem radicalment en contra de que no hi hagi dret a, que no hi hagi un dret a un habitatge digne i uns subministraments bàsics i fonamentals. I hi ha moltes famílies que es veuen mermades d'aquest dret. I agafar i fer un totum revolutum i considerar les dues coses com la mateixa no és just, no és correcte i no és... Sí, és que no és real, és fals fer això. I aquí, en tot moment, quan parlen d'ocupació, no distingeixen en aquest aspecte. En cap moment. I llavors, doncs, els acords mateix, quan parlen de protegir la propietat privada, evidentment que s'ha de protegir la propietat privada. Sempre i quan la propietat privada estigui ben gestionada. I una casa abandonada durant 20 anys o 10 anys, esquelets morts com tenim en aquesta ciutat, uns quants, i que provenen dels bancs, això és una mala gestió de la propietat privada. Atenta directament contra els drets col·lectius del resta de ciutadans a accedir a un habitatge, els veïns i veïnes de tenir uns bons veïns amb un bon comportament, una gestió social del territori i de l'espai, perquè tenim una dificultat amb això. Llavors, si s'hagués volgut afrontar bé aquest tema, s'hagués parlat en el seu moment. I això no hi ha sigut. Llavors, jo això és el que demano ara. Perquè li dono tota la raó amb aquest comportament incívic, però també, i tal com vostè m'ha reconegut, hi ha un problema molt greu del tema d'habitatge. I agafar i barrejar les dues coses és un error. És un error. I és un error que és molt greu. I totes les entitats del tercer sector ho tenen claríssim. I ho han manifestat. I els hi manifestaran. I vostès, aquí ara, davant de la palestra, doncs el discurs, és que coincidim al 100% amb el discurs. Però llavors el que està escrit no és això. I per darrere, quan ens trobem a les taules i amb el tercer sector, també ho reconeixen. Hosti, tenim un problema greu amb l'habitatge i hem de fer coses. I també reconeixen que hi ha dos tipus de maneres de gestió d'habitatges buits. Hi ha comportaments incívics totalment execrables i lamentables i hi ha comportaments de necessitat, de famílies, amb nens i nenes. Vull dir que no estan allà passant drogues o prostituint-se aquests nens i nenes. No és aquesta la situació. Llavors, agafar i barrejar això, aquest totum revolutum, no ajuda a una pau social de la ciutat, de les necessitats d'unes persones, i no ajuda a resoldre la conflictivitat amb aquestes altres, que necessitem que marxin, evidentment. Però les dues últimes experiències, una és portar una empresa neonazi que es diu Desocupa, per treure la gent de la plaça del Conill, que havien de marxar, perquè no només estaven allà fotent l'acre i molestant a tothom, sinó que és que no era correcte, saps? Però el resultat també està piat, vull dir que tampoc és òptim, però evidentment que havien de marxar. I l'altre exemple l'han tingut aquesta setmana. La Policia Nacional ha vingut a desocupar un edifici. No hi ha hagut cap delicte, per ocupar l'edifici. Cinc persones que no tenien papers han sigut detingudes pel fet de no tenir papers. Que curiós. La llei d'estrangeria. Segurament el CIE i expulsat del país. Hòstia, no ho sé si realment és això el que necessitem, eh? Que necessitem que no hi hagi comportaments incívics. Xapó, d'acord. Fem una moció d'això, consensuem-la. Que necessitem polítiques d'habitatge? Fem una moció d'això i consensuem-la. Això és treball en efectiu, pensant en la ciutat i pensant en tots. La resta, això que han presentat aquí, no. Sentit-ho molt, i per això li dic, en aquest sentit, jo llavors el que demano és, escoltant la intervenció dels regidors del PSC, quan han dit que ells hi volien aportar-hi matisos, escoltant la intervenció del senyor Quintana quan deia que aquesta diferenciació era necessària i entenent que cal convocar la taula d'habitatge, que cal tranquil·litzar aquests veïns i veïnes, perquè cal tranquil·litzar-los i cal donar-los solucions ja, de forma immediata, però que alhora també cal tranquil·litzar i ajudar tot aquest sector, o sigui, tot aquest sector que tenen una necessitat d'accés a l'habitatge, que els hi hem de donar eines i els hem d'ajudar, doncs jo crec que això requereix un temps que vagi molt més allà que dos fulls sense que hi hagi hagut cap tipus de debat, sense que hi hagi hagut cap tipus de feedback d'anada i de tornada. Però els documents consensuats i millorats són molt millor. Ho hem vist amb l'anterior moció i ho estem veient amb aquesta.